El sou per part de l'alcalde a partir d'una base de 48.000 euros. La llei en aquests moments estableix l'alçada que municipis de la dimensió de Sant Celoni el sou de l'alcalde pot arribar a 50.000 euros i d'aquests 48.000 euros la dedicació de l'alcalde seria d'un 90%, per tant representaria 43.200 euros. I en el cas dels regidors seria una dedicació d'un 33%, que ara correspon a 12.000 euros per cada un d'ells. Creiem que són unes quantitats raonables, mesurades pel tamany de la població, per l'activitat que hi ha en si en l'Ajuntament i, com deia abans, les responsabilitats que representa. Assignar-se sous astronòmics, si tenim en compte la que està caient, no fa més que convertir la política en el modus vivendi i s'allunya encara més de la població. La proposta que es presenta avui no tan sols no fem una reducció o una contenció d'aquest cost que recau en l'erari públic, sinó que es produeix un increment. Evidentment, un temps on els salaris des de l'estat de la bombolla immobiliària han anat baixant any rere any i han deixat a milions de treballadors a l'atur. Considerem que aquesta proposta econòmica està molt lluny de la realitat ciutadana i, per tant, hi votarem en contra. Considerem que és una proposta adequada i acorda amb el municipi de Sant Celoni i amb el treball que representa l'alcalde d'aquest municipi. Per això nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. L'Ajuntament de Barcelona no deuen fer així, perquè clar, l'alcaldessa de Barcelona de Colau, on l'actual lidera suport al grup d'Iniciativa per Catalunya Verds de Barcelona, doncs cobra 35.000 euros bruts a l'any. Entenc que suposo que ella deu tenir les 24 hores del telèfon. En qualsevol cas, nosaltres des de la CUP volem posar damunt de la taula el fet aquest que la massa salarial del topall que volíem era 115.000.